Les assemblees de treballadors de les empreses auxiliars de les centrals nuclears d'Ascó i Vandellòs II han ratificat el principi d'acord que es va signar al maig, tancant així el conflicte laboral en ciutat ja fa temps. L'acord recull reivindicacions històriques. Fonamentalment, el document el que dona és una certa garantia de que els treballadors d'empreses contractistes són personal nuclear que estan valorats per la propietat, que en tot el seguiment de processos de subrogació podran tenir una comissió per veure i fiscalitzar tots aquests contractes nous que s'han d'anar renovant any darrere any i fonamentalment en aquesta oportunitat doncs, tenir una interlocució directament amb la propietat que fins ara no existia. El procés d'aquesta lluita es va iniciar ja a principis d'aquest any 2017. Es van donar tota la coincidència dels contractes d'empreses contractistes, la majoria que havien de renovar coincidint en el mateix temps. Allà vam poder observar que coincidia que moltes empreses que havien vingut en aquest sector eren empreses noves i en alguns casos hi va haver algun acomiadament que l'empresa justificava no per unes condicions diferents d'aquests contractes, sinó perquè alguns serveis havien desaparegut perquè ja havia finalitzat el seu contracte o la seva obra determinada. Així la situació es va generar molta inquietud entre els treballadors de les empreses auxiliars i es va iniciar el procés de lluita que ha culminat amb l'acord laboral signat recentment. La valoració per nostra part, per part de la UGT, és positiva perquè entenem que ara mateix tenir la possibilitat de fer un seguiment de tots els processos de subrogació, on a més també podran tenir un seguiment de totes aquestes empreses que participen a les recàrregues i el seu abonament del plus de recàrrega, i tot allò que tingui que veure en processos de subrogació, tot això podrà tenir cabuda en una comissió de seguiment d'aquest propi acord. Per nosaltres, aquesta comissió crec que és el fonamental i bàsic per tenir un punt de partida. D'aquesta manera, la comissió creada serà paritària en presència de representants de Comissions Obreres, UGT i l'empresa propietària i es reunirà per primera vegada el proper 14 de novembre quan es faci la seva constitució formal.